Vale, per fer el portanotes que farem avui necessitem dues teles de dos colors diferents, un CD, tisores, llapis, un regle, imants, cintes, llaços per guarnir, una pinça d'estendre la roba, pel final necessitarem papers i un llapis i cola calenta. Jo la tinc aquí escalfant. Primer de tot, amb el color que vulgueu, heu de marcar la forma del CD dos cops. Un cop marcada, retallem. També marcarem el CD a l'altra tela. I retallem. Us han de quedar tres cercles. Com veieu, aquest he deixat una vora d'un ditet. Vale? Ara separem aquests dos i enganxem el nostre CD al mig de la tela que hem retallat. Ben centrat. Ara farem unes pestanyes aquí. Posarem cola i enganxem cap a dintre. Vale. Us té que quedar així, com folrat. Ara enganxarem la peça petita a sobre d'aquesta que m'ha enganxat, perquè quedi totalment folrada. Vale. Quan ja estigui ben enganxada, si queda alguna cantonada que es veu una mica, retallem el sobrante. Vale, ara agafarem la peça que teníem abans preparada d'un altre color. I amb el regle podem buscar la meitat. Tenim que tallar-la per la meitat. I retallem. Vale, us quedarà mitja rodona. Ara posarem cola només a la part rodona. Aquí dalt no, que és per on entraran els papers. Ho fiquem ben centrat. Vale, i us ha de quedar una cosa així. Provem que càpiga les nostres notes, que van bé. I ara és el moment de decorar. Jo posaré una cinteta aquí, així. He posat cola i enganxo la meva cinteta aquí. Jo li donaré per darrere també una miqueta perquè s'enganxi millor. Vale. Tallem els sobrantes. I ja quasi la tenim. Ara hem d'enganxar els nostres imants. Si teniu, jo només tinc aquests petits, però si tinguéssiu un de gran, millor. Li posem cola als imants.
i ja pràcticament ho tenim. Amb el tros aquest que ha sobrat, anem a tallar un trosset com la pinça. Marquem. Això és una mica ull, eh? És per aprofitar aquest tros que ens ha sobrat. Ens ha quedat un rectangle. Aquí tallem. Posarem una mica de cola aquí a la pinça i posem el nostre trosset de tela a sobre. Amb un trosset d'aquest que ens ha sobrat també, li fiquem aquí una miqueta i enganxem. Vale? Tallem els sobrants. En aquest costat ha sobrat una mica més, però tallem, no passa res. Podem fer les decoracions que més ens agradin. Això aquí, posarem els nostres papers de notes, aquí preparats. I el nostre llapis. I ja ho tenim llest. Què, us agrada? Us animeu a fer-lo? Adeu!